Bueno, doncs, bon dia a totes i a tots. Avui estem aquí per presentar el Literal, Fira d'Idees i Llibres Radicals, que serà el cap de setmana del 29 al 31 de maig. I m'acompanyen a la meva dreta el Miguel, de Virus Editorial, i a la meva esquerra la Mònica, de Icària Editorial. Jo sóc el Simon, de Tigre de Paper Edicions. Tres de les cinc editorials impulsores de Literal. Llavors, en primer lloc, el Miguel explicarà què és el llibre polític, per què fem una fira del llibre polític, i la Mònica explicarà la importància de fer aquest esdeveniment a la ciutat de Barcelona en el mes de maig. Doncs li cedeixo la meva paraula al Miguel. Hola, bon dia. La verdad es que lo que me piden no es fácil de definir qué es el libro político. Así como un primer trazo, me gustaría recordar a un periodista anarquista, Felipe Alaiz, que en uno de sus escritos comentaba que a veces tenía la sensación de que tenía mucha más repercusión lo que decía un día en una tertulia entre cuatro, que eso se replicaba mucho más que a veces lo que escribía en la prensa libertaria de entonces o en algún libro y que se distribuía por cientos o miles de ejemplares. En este sentido, Alaiz no planteaba obviamente una defensa del tertulianismo, sino una defensa de la palabra viva, de lo que se escribe como algo que necesita estar dentro de un debate, de una discusión permanente y por lo tanto dentro de lo social. Para nosotros este sería como un primer trazo de lo que es el libro político, aquel que provoca un debate, que provoca inquietud, en vez de muchas veces hay libros políticos que o libros con supuestas intenciones políticas que provocan más quietud que inquietud, que no provocan movimiento ni debate, ¿no? Pero me gustaría situarlo a otro nivel, no tanto en lo que sería una obra en sí, el libro político como un objeto individual, sino dentro de un proceso que se ha dado en los últimos alrededor de 25-30 años, cuando se han generado una serie de espacios de construcción cultural. Situaría una fecha entre finales de los 80 y principios de los 90, cuando hay toda una infraestructura cultural que empieza prácticamente de cero y que se va gestando a lo largo de los años. En aquel momento, digamos que se empieza a cerrar un círculo que hoy conocemos muy bien, que es cuando la cultura oficial y el mercado lo dejan cualquier cultura alternativa prácticamente fuera de juego, fuera de cualquier posibilidad de influir a nivel social. La cultura oficial lo absorbe todo, la cultura oficiosa de la prensa convierte izquierda o derecha en nichos de mercado. Y eso, de alguna manera, hoy todavía está en su culmen. De hecho, pues, los dos humoristas más importantes de este país, Paco Maruenda y el Gran Wyoming, tienen el mismo patrón, el mismo empresario. En este sentido, para nosotros, más importante que una obra individual en sí, es ese espacio que hoy conforman pequeñas editoriales, centros sociales, pequeñas distribuidoras, librerías asociativas, que desde hace alrededor de dos décadas han generado toda una estructura cultural, toda una cultura alternativa, que es la que ha hecho que una serie de contenidos se hayan ido difundiendo y hayan jugado un papel importante en generar
una alternativa a, a esa cultura oficial hegemónica. Aunque nosotros somos más conscientes que nadie de cómo condiciona el mercado, porque prácticamente cada día que levantamos la persiana nos encontramos con las dificultades que nos impone ese mercado. Para nosotros lo que queremos que sea el libro político es algo diferente a un producto dirigido a un determinado nicho de mercado progre o radical. Para nosotros el libro político es una herramienta de una comunidad de lucha, ya que lo político no lo conforma el pensamiento de un autor, sino la acción colectiva. En este sentido, para nosotros queremos que el libro sea un arma arrojadiza, una parte de la acción colectiva, y es a eso a lo que nos gustaría que contribuyera Literal. Hola, bon dia. Bueno, jo hauria de parlar de la importància de fer aquesta fira, aquesta primera fira. A veure, fires n'hi ha moltes, fires de llibres i mercats, però aquesta ja té un títol bo, que és Fira d'Idees i del Llibre Radical. Llavors, les editorials i les llibreries que l'organitzem, precisament el que volem és això, doncs difondre idees, difondre pensament crític, sobretot visibilitzar-nos, donar a conèixer, evidentment, els nostres llibres, però justament abans de començar estàvem comentant que nosaltres ara ja no podem fer com fa anys, de fet no ho hem fet mai, però potser va haver-hi algun moment que la cosa anava una mica millor i que esperàvem que entressin a la llibreria, que entressin a l'editorial o que anessin a l'editorial només dient que havia sortit aquest llibre, i això ja no passa. Llavors ara hi ha dues opcions que comentava un editor, que és o que fem llibres amb olors i, o que puguis menjar una pàgina o fer alguna oferta així, que això estaria bé, però cap de nosaltres encara, o no s'hi ha posat o no ho ha trobat, o fem això, ens ajuntem, muntem una fira, la muntem en aquest espai de Barcelona que està tan bé i aconseguim donar-nos a conèixer, provocar el debat que deia el Miguel, provocar inquietud i també donar l'oportunitat d'aconseguir lectors crítics, de conèixer autors, perquè també organitzarem debats, i bueno, fer el que les editorials i les llibreries que estem en aquesta fira intentem, que és fer més que un negoci, no és només un negoci de llibres, sinó que ja fa anys que la intenció és aquesta, no? De provocar, de fomentar el pensament crític. I ara el Simó us explicarà la fira. Doncs jo m'encarregaré més d'explicar els elements més tècnics d'aquesta fira. La fira, com ja he dit abans, serà entre el 29 i el 31 de maig aquí a Barcelona, entre els espais de l'Ateneu Harmonia, que és justament on estem ara, i l'espai que queda aquí darrere, de l'espai Josep Bota, que formen part del complex fabril de l'antiga Fabri Coats, no? Aquesta fira està dirigida a un públic general, és de caràcter gratuït i obert, i totes les activitats que s'hi duguin a terme també seran de caràcter gratuït i obert. Neix de l'inquietud entre el sector de les editorials de llibre crític i entre els públics crítics de generar un espai de trobada i una mostra del que actualment suposa el mercat editorial d'esquerres, que aglutina a les editorials, llibreries i mitjans de comunicació que s'autoinclouen en aquest. L'equip impulsor d'aquesta fira està composat per les editorials Tigre de Paper, Vallaterra, Polen, Icària i Virus. Hem aconseguit, abans de començar, un ampli suport del conjunt del sector, i si no ha estat en la seva totalitat és per la gran debilitat actual en què es troba l'edició alternativa. En molts casos són microprojectes, són projectes que no arriben a poder sufragar ni les despeses mínimes que comporta aquesta fira. Ara mateix, per tant, tenim més de 20 editorials confirmades, 3 llibreries de Barcelona que centren el seu espai en el llibre polític, i 12 mitjans de comunicació que seran media partners del projecte.
que estan confirmats, que formen part del conjunt de l'estat espanyol, i informar que avui, fins al, des d'avui 11 de març fins al 25 de març, s'obre el període a la, pàgina, a la plana web literalbcn.cat pel conjunt d'editorials que es vulguin sumar al projecte. A part dels elements al voltant del llibre i al voltant de, del sector editorial, ens acompanyaran en aquesta fira durant els 3 dies, per una banda, els companys de Say It Loud Records, un segell de música negra que es dedicarà a fer una programació especial al voltant del llibre i de la música negra durant aquests 3 dies, i amenitzant també des de la part més gastronòmica, tindrem els companys de Barcelona Beer Festival, que aquest cap de setmana fan el seu festival aquí a Barcelona al voltant de la cervesa artesana, que ficaran un stand de promoció i difusió de la cervesa artesana. La programació de la fira estarà dividida en 2 espais. Hi haurà 5 conferències que es plantejaran des de l'organització, amb autors de les diferents editorials i amb aquests autors intentaran ser autors de projecció més gran, i després entre 40 i 60 petites activitats que estaran promogudes per les diferents editorials. Passa que, clar, fins no tenir tancades les editorials que hi participaran del cert del tot, no podem saber. En aquestes es barrejarà amb els mitjans de comunicació que participen de la fira en un espai similar a el que és el sofà de Frankfurt, de la fira de Frankfurt, on es faran entrevistes, tertúlies, en aquest mateix espai on estem ara, continuades durant totes les jornades. Aquesta programació la presentarem a principis de maig, vale? On ja posarem el cartell de la fira, tota la programació completa i tota la informació extra que s'hi porti quan tinguem tancades totes les informacions. Cal explicar també que aquesta fira té un esperit autogestionari i cooperatiu i comunitari que pretén demostrar que altres maneres de produir cultura són possibles. És per això que el finançament dependrà de les aportacions col·lectives de les editorials i del públic en general que participi de la fira mitjançant un micromecenatge que engegarem durant el proper mes d'abril. A tall de curiositat, les editorials que participaran en ordre alfabètic serien Atrapasueños, Banc, Bella Terra, Canoa, la Fundació Frederic Engels, Gedisa, Hoja de Lata, Icària, Laertes, Lo Diable Gros, Polen, Sembra Llibres, Saldonar, Takatuka, Tigre de Paper, Traficantes de Sueños, Chalaparta, Viento Sur, Virus i Yulka. Com a llibreries, El Local, La Ciutat Invisible i la Llibreria Taifa. I de mitjans col·laboradors del projecte seran la Directa, el Diagonal, la Marea, l'Accent, Pícara Magazine, Viento Sur, Alternatives Econòmiques, Revista Mongòlia, El Crític, Catalunya Plural Diario.es, Radio Terra, la Llamborda i l'Alternativa Televisió. I amb això passem a, si teniu algun dubte o alguna pregunta sobre la fira, ara mateix doncs, podeu portar. Aquí a baix tenim dosis de premsa en català i en castellà, i qualsevol dubte, doncs aquí estem els tres per respondre a les vostres preguntes i qüestions. La Mònica ha comentat que un dels motius de fer-ho és per tenir visibilitat, però el que pot molt bé passar és que només vinguin ja els conversos d'aquesta història. Com fareu perquè vingui gent que potser no prové d'aquests mons alternatius? Si heu intentat també picar portes a gremi d'editors, és a dir, institucions que no tenen, que són com més generalistes, si no, si preferiu estar al marge. Vale.
En termes de institucions i espais del sector editorial generalistes, no hi hem volgut entrar. Per altra banda, com treballarem un públic general que era això? No hem volgut que sigués la fira del llibre polític, hem volgut que sigui literal, hem volgut que sigui un espai que estigui fet en un espai comunitari com és l'Ateneu Popular l'Harmonia, no? Un espai cultural, també a l'espai Josep Bota, aquí en el districte de Sant Andreu, i tota la sèrie d'activitats, totes les diverses qüestions que es facin a la fira, pretenen ensenyar que el món del llibre polític cada cop, igual que el món dels moviments socials i dels espais polititzats, cada cop està més obert i surt d'aquells espais de comoditat, aquells espais de gueto, no? I què és possible fer? Una fira on els llibres polítics, on el llibre crític, on els mitjans de comunicació crítics siguin els partíceps, siguin els únics protagonistes, però això no exclogui a ningú ni sigui un espai d'exclusió, sinó al revés, sigui un espai de suma i de creació i de potencialitats, però potencialitats des de les nostres pròpies iniciatives. Yo señalaría dos cosas, incluso dentro del mundo editorial, ferias por ejemplo como el Liber, ya prácticamente se consideran espacios amortizados, espacios fósiles, sin ninguna capacidad, no ya hacia afuera, hacia el público lector, sino hacia dentro del mismo mundo editorial se consideran espacios que ya han cumplido una etapa. Y ya no sirven para nada, entonces se necesitan cosas nuevas. Otro nivel, yo llamaría la atención sobre que con los cambios sociales, porque de alguna manera tú planteabas, podéis buscar apoyos más mainstream. Yo señalaría, el mainstream está cambiando también. Tan petites, però com 1984, que estan a mig camí d'això. És a dir, que d'alguna manera sí que van molt enfocats a fer llibres. Vull dir, clar, quina és la definició de llibre polític? Perquè la bona literatura fàcilment és política. De manera indirecta, no només política. Si és només política... Però vull dir, quina seria la definició que faríeu de llibre polític? La definició que prenem no és pas una categoria absoluta, sinó no estem parlant del llibre polític com és el llibre d'assaig, sinó de tota aquella expressió literària que porti a generar pensament crític i a qüestionar-se l'estatus quo de la societat. I amb això doncs, pot anar des d'una editorial com Takatuka, que fa llibre infantil, a una editorial literària com és Tigre de Paper, o una editorial d'assaig crític com poden ser Icària o Virus, no? O Bella Terra, o d'altres que tenen diversitat de llibres en el seu catàleg, com pot ser Pollen, que té una diversitat impressionant que va des del llibre infantil a l'assaig, a d'altres. O sigui, no és una categoria tancada, sinó que l'entrenem des de la forma més oberta que es pugui entendre el concepte de llibre polític. És per això que no hem volgut expressar que la fira es digués fira del llibre polític, sinó fira de les idees i llibres radicals, perquè és la radicalitat del contingut i a l'hora de l'expressió literària on volem ficar l'accent. Aquestes 20 i algo editorials que he comentat són les que han confirmat prèviament a la inscripció. Ara mateix estem barallant sobre unes 10-15 més que és possible que s'afegeixin i després a acceptar que no coneixem tot el sector editorial crític i que pot ser que s'hi sumin. Jo crec que en total aconseguirem que uns 30 projectes, 35 projectes editorials s'hi sumin a la primera edició d'una fira d'aquestes característiques. Tenint en compte que altres fires com el Liber is Liber de Besalú o d'altres aconsegueixen sumar 30 i alguna cosa projectes editorials,
per nosaltres és un orgull que prèviament al període d'inscripció ja tinguem més de 20 confirmades. Resposta a aquestes dues diria que soc Martí de Ventosur, perquè ens hi hem apuntat, perquè hi ha com una certa distància entre els canvis que sembla que s'obren camí en l'àmbit social, des del 15M, passant per les marees, passant ara per les expectatives electorals, sembla que hi ha una certa inquietud de canvi molt forta. En canvi, això no s'ha reflexat en el llibre i els mitjans audiovisuals. Llavors, potser s'ha provat moltes vegades i no ha sortit, però potser una de les vegades que es provi sortirà, perquè sembla que hi hauria d'haver un públic més ampli que anys a poder. No, ja fa temps també, no? Però això sembla que s'hauria de referir, ara que es diu que la gent llegeix poc, però bueno, llegeix més, i quan hi ha, diguéssim, el company, el Miguel, ha dit, veiem el llibre polític com una eina per a una comunitat de lluita, comunitat de lluita augmentada els últims anys. Potser li tocaria, doncs, augmentar també en aquest sector del llibre polític en els mitjans del territori. No sé si sortirà, però jo crec que està bé provar-ho. De hecho, cuando yo decía el mainstream está cambiando, me refiero a que si el mainstream lo consideramos el interés del público en general, al público en general hoy le interesa mucho tanto la discusión política como la alternativa política a lo que hemos vivido, a lo que es hegemónico del mundo en el que vivimos. En ese sentido, una feria como esta está dirigida a un público general, porque está dirigida está enfocada a una serie de temas que son hoy de interés común. En tanto que la gente de sueños, que es otra idea que participa, yo creo que hay una cosa que nos ha interesado mucho de esta propuesta, que es que es otra manera de hacer las cosas. El libro político ahora hay muchas grandes editoriales que lo están trabajando. Es más, están absorbiendo autores de pequeñas editoriales o editoriales políticas porque creen que hay un nicho en el que pueden tener muchos más clientes potenciales. Pero a nosotros lo que nos interesa, en tanto que traficantes, es la otra manera que han tenido los organizadores de plantearnos la cuestión y también su vocación, ¿no?, de transformación. No tiene por qué ser, y estoy de acuerdo con la clasificación, que es mucho más amplio el libro político, pero estos colectivos que plantean propuestas editoriales con un contenido político es lo que a nosotros nos interesa, en tanto que traficantes. I contestant amb una mica de retard a la pregunta de l'Ada de com aconseguir, no?, que vingui en públic, que no sigui el de sempre, doncs una manera també és que això es publiqui a mitjans que no són els nostres amics els de sempre, no? Bueno, és la nostra feina aquesta també. Si hi ha alguna pregunta més? Algú té algun dubte? Si no, igualment ara estarem per aquí, vull dir, ens podeu preguntar el que sigui. El contacte de comunicació sóc jo, Simón Vázquez, i qualsevol cosa us podeu posar en contacte amb nosaltres. I moltes gràcies per haver vingut, i bé, us veiem el 29, 30 i 31 de maig a la Fira Literal. Moltes gràcies.